La rateta que escombrava l'escaleta. Hi havia una vegada una rateta que escombrava l'escaleta i escombrant, es va trobar un dineret i va pensar: què faré jo d'aquest dineret? Si em compro avellanetes, em cauran les dentetes. Si em compro pinyonets, em cauran els queixalets. Què puc fer jo amb aquests dinerets? Sí! Em compraré un llacet i així estaré ben boniqueta. I així va fer. Es va comprar un llacet i es va posar a la finestreta. I mentre estava a la finestreta va passar per allà un porc. I el porc, al veure la rateta, li va dir: ai, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? Ai, no sé, a veure quina veu feu. Ai, uix, fuig d'aquí! On vas amb aquesta veu tan ronca? I el pobre porc se'n va anar molt trist. I vet aquí que a l'estoneta va passar un gos i quan la va veure tan boniqueta allà dalt a la finestreta, el gos li va dir: rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? Ai, no sé, a veure quina veu feu. Bup, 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 va bordar el gos. Ai, fuig, vejam, quina veu més lletja, fuig d'aquí. I el gos, pobret, se'n va anar molt trist. Però al cap d'una estoneta va passar per allà un ruc. I el ruc, al veure la rateta, li va dir: ai, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? I la rateta va dir: ai, no sé, a veure qui farà, quina veu feu, fadrí? Ai, ai, fuig d'aquí, no m'agradeu amb aquesta forta veu. Pobre ruc, se'n va anar ben trist cap a casa seva. Al cap d'una estona va arribar un gall. I quan va veure la rateta a dalt a la finestreta, li va dir: rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? I la rateta li va dir: no sé, vejam, a veure quina veu feu. I el gall va començar: quiquiriquí, ai, fuig d'aquí, que em despertaries al matí. Pobre gall, amb la cresta ben avall, se'n va anar cap a casa seva. Al cap d'una estona, però, va passar per allà un xai. I el xai, quan va veure la rateta, de seguida se'n va enamorar i li va dir: rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? I la rateta va dir: ai, no sé, vejam, quina veu feu? I el xai va començar: bé, ai, fuig d'aquí, quina veu més trista, no et vull pas sentir. I el pobre xai, molt trist, més trist del que estava, se'n va anar una altra vegada. I vet aquí que al cap d'una estoneta passava per allà un gat. I quan va veure la rateta a dalt de la finestreta, va pensar: quin bon dinar. I se'n va acostar a la gateta i li va dir: rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? Ai, vejam, quina veu feu? I el gatet va començar: meu. I la rateta es va desfer amb aquella veu tan dolça que va sentir. I vet aquí que es van casar. Un gran casament van fer i a tothom van convidar. Van convidar el porc, van convidar el xai, van convidar el ruc, van convidar el gall, a tots els seus amics. I quan van estar, van fer un gran dinar. Però vet aquí que la rateta havia fet una olla de sopeta i no hi arribava a remenar i li va dir al gatet: gatet, que em pots venir a ajudar? I tant que vinc!
i tant la va ajudar que dins l'olla la va tirar. I la rateta, quan estava dins de l'olla, va començar a cridar: ajudeu-me, ajudeu-me! I van venir tots, el porc, l'ase, el gos, el xai, tots van anar a ajudar-la i la van salvar. I en el gat el van ben escaldar i no va tornar. I aquí s'acaba la història de la rateta que escombrava l'escaleta. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.